Estén preparats. Estén preparats per eixir als carrers i omplir-los de música. Preparats per oferir les nostres arts, per mostrar les nostres passions i contagiar-les. Som el manifest de les melodies que t'acompanyen en la vida. Som la dansa que et mou i que et transporta. Som la veu de les muses que desperten la inspiració. Som l'expressió. Som el ball. Som el cant. Som la música. Un any més, hem tornat per homenatjar durant tot un dia la nostra identitat, per posar en alça la nostra cultura. Volem celebrar aquest dia amb tots vosaltres i fer-vos partícips. Que ens ajudeu a que la nostra música arribi fins l'últim racó dels carrers. Que entre a cada casa per a quedar-se. Hem tornat i estem preparats per fer música, per fer poble. Tercer dia de la música a Teulada.